que la tecnologia era útil, podia ser útil, però també es van adonar de que agreujava el tema de la bretxa digital segons quins col·lectius. No tant amb aquesta idea de que si s'utilitza o no un dispositiu, sinó que si realment s'entén i se sap utilitzar el contingut dels dispositius. I per això van decidir fer un pilot d'oficina virtual. Què fa en una oficina virtual d'atenció social? Una persona arriba, hi ha una persona que li acompanya i directament a l'altre costat de la pantalla té a diferents professionals en funció de quina és la seva necessitat. I a partir d'aquí li assessoren, li acompanyen i li ajuden en el tràmit. El projecte que presentem avui Suara aquí al Mobile és el projecte de tecnologia immersiva. El projecte està enquadrat en el que nosaltres diem Social Digital Lab, que és un laboratori d'innovació social. Amb la tecnologia immersiva el que estem duent a terme en aquests moments són principalment tres pilots, un de mindfulness i relaxació amb professionals de Suara. Amb gent gran estem treballant tot un tema d'estimulació cognitiva. I després, per últim, estem duent a terme un pilot que es diu Revive amb el Consorci Sanitari de Terrassa.